Hola, bibliodictes! Perquè sí, si esteu aquí mirant aquest vídeo, és que sou bibliodictes dels llibres, del silenci de la biblioteca o de les bibliotecàries estupendes que hi treballem. Benvinguts a un nou bibliobloc. Un bibliobloc on us explicarem el nostre dia a dia una miqueta i també com funciona el tema de les revistes. Encara que estic pensant, si us explico com funciona tota la biblioteca, sou uns rivals potencialment perillosos si un dia voleu treballar a biblioteca. Bé, interpretarem que no és del vostre interès treballar a la biblioteca, però sí saber com funciona. Així que us deixo amb aquest vídeo l'últim abans de les vacances. Odiu-lo! Mireu això. Això és la segona tanda de revistes que ens arriben post-Covid. Morirem enterrades en revistes. Revistes que estaven en quarantena. Se sumen al piló de l'altre dia. El que ja ens vas mostrar. Sí, exacte. Res. Quatre revistetes de res, eh? Quatre. Estàs en quarantenada. No sé si estic en quarantenada o... En revista. Va, apostes, apostes. Quantes revistes ha d'entrar l'Anna Maria? No ho sé. Jo diria que unes... Aquestes més les de l'altre dia, eh? 50 o 60. 60, va. 60, 120. Anna Maria, 120, jo dic 120. 135. La primera cosa que hem de fer un cop ens han arribat les revistes és treure-li el plàstic o el sobre amb què venen embolicades. Això és el que fa ara mateix l'Anna Maria. Mentre ella va fent, us explico el sistema d'adquisició. La majoria de revistes i diaris ens arriben per subscripció de la Diputació de Barcelona. No obstant, unes quantes d'aquestes revistes també ens arriben gràcies a la subscripció de l'Ajuntament de Vilassar de Dalt. Què, Anna Maria? Que tens problemes? Vinga, afanya't, que no acabaràs mai de la vida. Una mica més ràpid, Anna Maria. Apa, ara li cau tot per terra. Ai... Vinga, espavila! Entrar una revista al sistema no és gaire diferent d'entrar un llibre. Físicament, la revista té els mateixos trets que un llibre. Necessita un codi de barres i un xip. Un cop la tenim a punt, en el nostre estimat programa Sierra, obrim la configuració de control de revistes, que és el que ens permet introduir cada exemplar nou. És una mica diferent dels llibres perquè està organitzat amb caixetes segons cada exemplar, cada número de revista que ens arriba. Un cop feta la fitxa al Sierra, hem de segellar la revista amb el segell de la biblioteca i enxipar, que vol dir activar el xip de la revista. Finalment, ens queda col·locar-la al prestatge. Si és l'últim número, l'haurem marcat amb un gomet vermell. La posarem a l'expositor i el número anterior el guardarem a sota la prestatgeria. Ah, que no el sabíeu, aquest secret? I ja està. Què? Fàcil, oi?
Doncs això feu-ho 135 vegades. Vols un llibre? Doncs ja pots anar a la pastisseria a triar-lo. En trobes algun que t'agradi? Doncs el pots agafar. Te l'emportaràs a casa? Doncs si no ho saps i el consultes, després el deixes als carros. En tries un altre? Molt bé. I aquest te l'emportaràs? Perfecte. Doncs baixa baix i ja pots fer el préstec. Moltes gràcies. Ets l'usuària. Avui tenim hora del compte i per tal de poder mantenir la distància de seguretat entre les diferents famílies que vindran, hem decidit crear unes bombolletes de colors amb aquests cercles. I aquí tenim a la Núria i a l'Anna Maria preparant els cercles, veieu, amb aquestes cintes, per aquesta tarda. Molt bé, noies. Ens quedarà xulo, eh? Sí, xulíssim quedarà. I aquest és el resultat dels packs d'estiu, preparats perquè lectors i lectores de la biblioteca vinguin a buscar-los i se'ls emportin a casa per descobrir què hi ha a dins. Serà un llibre en anglès? Serà un llibre de poesies? Potser una pel·lícula? Aquí tenim els llibres que hem comprat per als premis del concurs literari de Sant Jordi. Això ens agrada molt a nosaltres, remenar caixes, treure llibres de caixes, ens encanta. Així que mireu, quants llibres nous, tots per regalar. Avui estic aquí preparant els premis del concurs literari de Sant Jordi, que el vam haver d'interrompre pel tema del coronavirus i ara el juliol l'hem reprès. Llavors, la setmana que ve farem l'entrega de premis. Ara el jurat ja té totes les obres i estan a veure si escollen quines són les guanyadores i jo de moment us ensenyo. Aquí preparant tots els diferents premis de les diferents categories que donarem a l'entrega de premis. Així que, res, seguim preparant aquests premis, que sempre ens encanta donar premis. Què creieu que passa quan el protocol d'actuació amb els retorns estipula que es canvia el que fins ara eren 15 dies de quarantena a 48 hores? Això és el que passa. Que s'acumulen les coses als carros de retorns per tornar al prestatge. Vaja, que m'espera una tarda ben divertida. I fins aquí el bibliobloc d'aquesta quinzena. Si t'ha agradat, fes un m'agrada. Subscriviu-vos al canal. I compartiu el vídeo amb les vostres conegudes, els vostres amics, animals i tothom. I ens veiem després de vacances. Estiu. Bon. Bon. Avui tanquem amb Caribe Mix 2006.